El Centre d'Estudis Vilassarencs i el Grup d'Opinió de Vilassar de Mar organitzen divendres 24 d'abril a les 8 del vespre al Centre Social Mossèn Josep Maria Galbany el debat Fem Cultura. Amb nosaltres per parlar sobre aquest acte, Carles Malfeito, en representació del GOBI. Carles, molt bona tarda. Bona tarda. Quin és l'objectiu d'aquest acte? Bé, l'objectiu és poder arribar a tota la gent de Vilassar de Mar de primera mà quines són les propostes i com veuen les formacions polítiques que es presenten a aquestes properes eleccions municipals en l'àrea de cultura. Recordem que el debat és Fem Cultura. Han convidat ja les forces polítiques? Sí, s'han convidat a les 9 forces polítiques que en principi ens consten que es presentaran a les eleccions i pràcticament tenim conformitat de totes elles que assistiran al debat. Com serà aquest debat? Quina és l'estructura? A veure, l'estem ultimant, però en principi tindrà tres blocs. Un primer bloc, que serà amb una intervenció de poc més de 3 minuts per cada un dels participants, dels convidats, les forces polítiques o dels seus representants, en el que volem que es posin com veuen des del seu punt de vista la situació cultural a Vilassar de Mar, i quines són, breument, evidentment perquè en 3 minuts no es pot fer gran cosa, les seves propostes en l'àrea de cultura. Acabat aquest torn, hi haurà un segon bloc que seria, bueno, sempre hi ha temes pendents que hagin quedat a les diferents representants, i així com pues, debat entre ells per possibles al·lusions que puguin haver, etc. Aquest seria el segon bloc. I un tercer bloc, que és el que considerem també molt interessant, és el debat obert amb la participació dels assistents. Per tant, els assistents podran efectuar de viva veu preguntes a les persones, doncs, representants dels partits, de les forces polítiques, no? Sí, sí, preguntes que, bueno, que podran fer directament a cada un individualment que creguin o en general perquè les responguin. Recordem que sempre a tots els vilassarencs pues, ens interessen, dintre dels aspectes generals que a vegades parlen els partits polítics, pues, temes concrets com poden ser pues, el patrimoni cultural de Vilassar de Mar, el teixit associatiu, la promoció econòmica, les noves tecnologies i la cultura, els museus, etc. Es demana sobretot que les preguntes siguin referides a la temàtica del debat, que és cultura, no? Sí, sí, sí. El debat és 100% cultura i per tant, bueno, ho comento ara i allà també ho direm, de que doncs, clar, el tema polític és molt ampli, però nosaltres ens volem centrar exclusivament en l'àrea de cultura. I també es demana a les persones del públic, sobretot, que siguin concretes a l'hora de fer preguntes per fer que el debat sigui àgil, no? Sí, nosaltres pretenem que aquest debat tingui una durada de màxim de 90 minuts. Clar, són 9 forces polítiques i després els assistents. Per tant, tant per part de les forces polítiques intervinents com després el debat obert, el nivell de les preguntes, la durada i les respostes doncs han de ser molt concretes i específiques. Hi ha una premissa bàsica que ens hem plantejat, que és un debat que volem que sigui constructiu. És a dir, pot ser crític, però constructiu. I, sobretot, respectuós. Estan il·lusionats amb la celebració d'aquest debat, oi, Carles? Per part nostra, sí, molt. Tant el GOBI com el Centre d'Estudis Vilassarencs, per dos motius. Una, perquè contribuir a fomentar i a que la gent conegui l'àrea de cultura ens fa il·lusió, perquè la cultura forma part dels dos objectes socials dels dos grups. I dos, perquè també considerem que l'associació, les sinergies entre diferents associacions, com som en aquest cas el GOBI i el Centre d'Estudis Vilassarenc, pues, és important dintre del que és el teixit associatiu de Vilassar de Mar. Ens hem deixat, Carles, res en el tinter abans d'acabar aquest temps d'entrevista que vulgui assenyalar? No, bueno, en principi com és un debat obert a tothom i en què participaran les diferents forces polítiques, pues que convidem a tothom que pugui estar interessat en l'àrea de cultura.
Considerem que el títol del debat l'hem posat com a Fem Cultura, és el títol, i el títol dels cartells que hem preparat per l'acte. I per tant considerem que fer cultura és fer municipi i en definitiva fer país. Recordem novament la cita, divendres 24 d'abril, 8 del vespre, Centre Social Mossèn Josep Maria Galbany, debat Fem Cultura, organitzat per Centre d'Estudis Vilassarencs i Gobi. Carles Malfecto, gràcies per estar amb nosaltres. Bona tarda i gràcies a vosaltres per l'interès i la difusió.